Mare de Déu. Són les gralles. Les gralles que fan pena. Estava casat amb una nòvia, anava cap a Vilafranca, cap avall, estava al Vendrell, a l'Habitual, anava de 2 quilòmetres. Les torres aquestes hi ha un moment crític que comencen a tremolar. Vaya, Tenen bé, són bons. patines a l'esquerra.